I la consellera d'Educació, Anna Simó, ha inaugurat aquest matí la nova seu dels Serveis Territorials d'Educació al Penedès, al Vendrell. Uns serveis que havien començat a funcionar a Vilanova i la Geltrú, però que finalment el govern va decidir traslladar al Baix Penedès. Els serveis donen cobertura a un total de 72 municipis de les comarques de l'Alt, el Baix Penedès, el Garraf i l'Anoia. Els nous Serveis Territorials d'Educació al Penedès hi treballen 62 persones i a les properes setmanes s'ampliarà la plantilla fins a arribar als 70 treballadors. A les quatre comarques hi estudien actualment uns 77.200 alumnes, dels quals prop de 63.000 ho fan en escoles i instituts de titularitat pública. Pel govern català, els nous serveis territorials han de permetre una gestió més propera en matèria educativa per afavorir la igualtat d'oportunitats dels alumnes. La planificació escolar i el servei als centres i el personal docent i l'alumnat de l'Alt Penedès al Baix, el Garraf i l'Anoia, des d'aquesta proximitat hi guanyarà molt. Des del govern de Catalunya treballem perquè tots els infants i adolescents del nostre país, visquin on visquin, tinguin la motxilla econòmica, cultural, lingüística que tinguin, puguin arribar a tenir les mateixes oportunitats i el que siguin a la vida aleshores només depengui del seu talent.